Santa Eulàlia és un dels 200 municipis catalans que entrarà en fase de preemergència per sequera. La Generalitat rebaixarà aquesta setmana el consum d'aigua a 210 litres per habitant i dia. L'Ajuntament estudia la redacció d'una ordenança de l'aigua i mesures per evitar pèrdues a la xarxa de subministrament. Hola, benvinguts al 7 Informa. Avui també els destaquem que el Parc de les Olors aposta per la celebració sostenible del Green Friday, un dia que suposa el consumisme i descomptes del Black Friday. Rosa Ribas fa visible l'art oblidat de 10 dones pintores. El Club de Lectura Feminista Slow Read llegeix el manifest del Dia contra la Violència envers la Dona. L'Assemblea Jove escull 14 accions basades en l'esport i la cultura per l'any vinent. Uns 80 joves participen en una nova jornada de democràcia directa. Hola, Judit, que tenim els esports. Molt bona nit, Pere. El club de tennis i pàdel Can Juli han quedat subcampions en la quarta categoria de tercera Copa d'Espanya de Lligues Autonòmiques. Comencem. Els pròxims dies entraran en vigor les noves restriccions que la Generalitat ha anunciat, que va anunciar la setmana passada, per fer front a la sequera. L'Agència Catalana de l'Aigua va aprovar la declaració de preemergència. Aquest escenari s'estableix com un pas previ a l'emergència per apel·lar a l'estalvi i allunyar l'impacte de mesures més restrictives. Mentrestant, l'Ajuntament també treballa en diversos fronts per conscienciar sobre la manca d'aigua. L'Ajuntament treballa en una campanya informativa per reduir el consum d'aigua. A l'octubre, els litres per habitant i dia es van situar en 231, un per sobre del límit permès. Però al novembre, la Generalitat ha decretat que amb el nou escenari de preemergència, el màxim autoritzat baixarà fins als 210. En paral·lel, la Regidoria de Medi Ambient ha demanat 3 ajuts a l'Agència Catalana de l'Aigua per estudiar la impermeabilització de dipòsits davant de possibles pèrdues i per analitzar la reducció de pressió per a aquestes pèrdues a la xarxa de subministrament. També tenim en ment l'aprovació d'un reglament de l'ús de l'aigua d'aquí de l'Ajuntament que regula drets i deures tant de la companyia com de la ciutadania com de l'Ajuntament i una ordenança associada que aquesta ordenança va encaminada a períodes de sequera. Llavors, segons el moment de sequera en el que estem, aquesta ordenança fixarà una sèrie de criteris que probablement aniran una mica més enllà o concretaran algunes actuacions que ens venen donades des de l'Agència Catalana de l'Aigua. Aquesta ordenança preveurà possibles infraccions i sancions. Mentrestant, Santa Eulàlia es planteja estendre equipaments municipals algunes accions que es duen a terme des de fa mesos a les escoles de primària i a la llar d'infants l'Alzina per reutilitzar o estalviar aigua. Una altra de les actuacions de conscienciació i sensibilització que volem portar endavant és els llocs, els equipaments municipals on hi ha un ús d'aigua elevat, per exemple al pavelló o al camp de futbol a nivell de dutxes, posar cartelleria informativa recordant de la necessitat de prendre dutxes ràpides i de gastar el mínim d'aigua possible. Davant la manca de pluges i la davallada de nivells dels pantans catalans, l'Ajuntament va publicar a l'abril un ban de sequera que limita el consum domèstic a 130 litres per habitant i dia, el topall que el consistori va escollir per a les llars. Aquest límit, però, no contempla la dotació municipal, és a dir, la que se subministra en un dia tot el poble, que fins ara estaven als 230 i que la Generalitat ha rebaixat ara amb la preemergència 210. La sequera de moment no s'atura i no hi ha grans pluges a la vista, almenys aquesta és la previsió que en fa el meteoròleg Martí Oliveres, que dijous va participar en un dels actes del Mes de la Ciència a la Biblioteca. Seguint la tònica dels dos darrers anys, des de l'1 de gener i fins avui han caigut sobre Santa Eulàlia uns 330 litres per metre quadrat, la meitat de l'aigua que hauria de registrar-se en un any més o menys normal. I a curt termini, com dèiem, no es preveuen episodis continuats de pluja que ajudin a combatre aquesta sequera. Malauradament, pluges importants a la vista no n'hi ha, no se'n veuen. Sí que es veu una mica de pluja potser per canviar el mes, ara de finals de novembre a principis de desembre, però clar, som en una època seca tradicionalment, a principis d'hivern, finals de tardor, ara no és una zona molt favorable perquè ens plogui. Haurem d'esperar el gener segurament a pluges més destacables i clar, perquè solucionem aquesta sequera i ens en sortim, caldrien molts episodis molt continuats i generals, no aquests ruixats que tenim de tant en tant.
Martí Oliveres, que és meteoròleg a RAC1 i també a Ràdio Silenci a la Garriga, va fer aquesta previsió abans de la xerrada Com està canviant el clima a Santa Eulàlia. La conferència formava part, ara ho dèiem, del mes de la ciència que aquest novembre la biblioteca dedica a la meteorologia. Oliveres va centrar la seva xerrada en la manca de pluges i especialment en l'augment de la temperatura dels darrers anys. Sense anar més lluny, el 14 de novembre, a un mes i mig de Nadal, l'Observatori Meteorològic de Can Burgués va registrar uns estivals 27,6 graus. El pantà de Sau, en plena pandèmia, amb el campanar de Sant Romà sobresortint lleugerament de l'aigua. Tres anys després, la sequera ha deixat al descobert les restes de l'església i del poble. És una de les imatges que defineixen la crisi climàtica que estem vivint. El meteoròleg Martí Oliveres va parlar-ne dijous en una xerrada sobre el clima a la biblioteca. A la manca de pluges i aquest escenari d'emergència, Oliveres va afegir-hi la calor, la pujada de temperatures. El 2022 va ser l'any més càlid, també a Santa Eulàlia, des que es tenen registres. Però en l'històric dels darrers anys domina més la calor que la sequera. Ara mateix estem en aquest escenari d'augment de temperatura molt important respecte a l'era preindustrial, concentrem cada cop més anys càlids respecte a anys freds i s'està veient aquesta disminució de la precipitació al llarg de l'any, però de manera molt més modesta que no pas la temperatura. Per tant, s'està escalfant el planeta, però la manera com plou és el que està canviant, no la quantitat al final de l'any. Per tant, ens estem acostumant a aquests períodes de sequera i de cop aquests aiguats. Per intentar alleugerir la crisi i l'emergència climàtica, Oliveres va assegurar que calia reduir les emissions de CO2 i els gasos d'efecte hivernacle. Si no, la manca de pluges i la pujada de temperatura s'accentuaran. Des de la societat, doncs, prendre mesures col·lectives, obligar els governs a prendre mesures que es creguin aquesta emergència climàtica, que ja s'està fent, però sobretot després a casa, doncs, amb eines com, per exemple, estalviar aigua, consumir de proximitat per evitar aquest transport constant, crear infraestructures més resistents, més resilients i planificar també el territori en base a aquests efectes de períodes de temps més sever i més extrem. Una vintena de persones van assistir a la xerrada de Martí Oliveres, un dels actes del mes de la ciència que la biblioteca dedica aquest any a la meteorologia. Les bases que regiran el projecte d'habitatge jove que s'ha de fer a l'edifici Ronsana encara no aniran al ple ordinari d'aquest novembre. Aquests dies continuen els treballs de rehabilitació i posta a punt de l'edifici. La setmana passada, per exemple, es van retirar les restes de publicitat d'alguns establiments que encara quedaven a les vidrieres de la primera planta. De l'ordre del dia de dijous també destaca una modificació de places a la policia i a la plantilla de funcionaris i de la relació de llocs de treball. També una moció pel conflicte entre Israel i Palestina. Més coses, retarda la reparació del camí de la Rovira i, per tant, retarda l'obertura del vial. Segons ha explicat l'Ajuntament, l'asfaltat de la primera fase, que havia de fer-se entre dilluns i dimarts passat de la setmana passada, es va posposar. El motiu, sempre segons fonts municipals, és que la direcció de l'obra va rebre els resultats dels assaigs de densitat d'un tram proper al camp de futbol i els valors obtinguts van ser inferiors als esperats. Per això, el consistori va demanar a l'empresa contractista tornar a retirar la capa de tutú del tram amb resultats desfavorables i refer-lo de nou. L'Ajuntament està a l'espera del resultat de més proves per poder asfaltar. I encara en òrbita municipal ja es coneix l'empresa que redactarà el projecte de mesures hidràuliques al riu Tenes per a protegir d'avingudes la zona urbana que va del final del barri de la Campinya i fins al Pont Nou de Can Font, amb atenció especial, aquí ho veuen, al barri de Sant Isidre. Es tracta de la consultora de Gironina Enigest. L'Ajuntament ha adjudicat els treballs per poc més de 28.000 euros, uns 4.500 menys del preu de licitació. Aquest és el primer dels tres projectes que Santa Eulàlia pot redactar per ajudar a reduir el risc d'inundació als barris pròxims al riu, en el marc del nou estudi d'inundabilitat que l'any passat va elaborar l'Agència Catalana de l'Aigua. Avui és Cyber Monday i divendres i tota la setmana passada van ser dies de Black Friday. El Parc de les Olors, però, no van celebrar-lo pas i van apostar per un altre Friday, en aquest cas verd, el Green Friday. Les càmeres del Set Informa van ser-hi. El Parc de les Olors va canviar divendres el Black Friday pel Green Friday, una iniciativa mundial que des del 2013 pretén mitigar el model de compra compulsiva previ a les festes de Nadal i vol sensibilitzar sobre el consum responsable. Degoteig constant de clients durant el matí i el migdia amb una idea que s'anava repetint.
Comprar és necessari per fer un món millor, asseguren el parc de les Olors, encara que cal ser conscient del que és bo de consumir per fer-lo possible. Pensar si un producte... Primer, si el necessites. Segona, si està fet d'una manera sostenible, que no suposa una petjada de carboni important. I, per tant, tota aquesta reflexió porta al moviment de Green Friday. Compra, però amb consciència, compra amb coneixement. I, si pot ser, compra afavorint projectes que tu saps que milloren el món. El Black Friday, evidentment, que te'l passen a la sopa, no? Però és el consumisme, per consumir, per gastar i prou. I aquí em sembla molt bé la filosofia de hem de consumir perquè hem de viure i necessitem productes per la nostra vida, per millorar-la i per alimentar-nos, però ho hem de fer de manera conscient, respectuosa i que sigui sostenible amb el medi. Per tant, el 100 no, el 300% d'acord amb això. El parc de les Olors expliquen que divendres no van fer cap oferta ni cap descompte especial de Black Friday. La xarxa manté tot l'any l'esperit de Green Friday, amb un preu just de les seves elaboracions amb l'aposta per la qualitat. El que sí que han tret al mercat són alguns productes nous de cara a la campanya de Nadal. Recte final de novembre s'aproxima la Festa Major d'hivern i, per tant, com dèiem, Nadal. I és en aquest marc en què arriba la quarta edició del Santa Eulàlia Sobal. La campanya tornarà a sortejar, com fa des del 2020, 95 vals valorats en 10.000 euros. Els clients que facin una compra mínima de 10 euros en qualsevol dels 30 establiments participant entraran al sorteig de 40 premis de 50 euros, 35 de 100 euros, 15 de 200 i 5 de 300 euros. Tots en forma de vals que no es poden canviar per diners en efectiu i que s'han de gastar a la seva totalitat en una sola compra. Els guanyadors es coneixeran la segona setmana de gener. Ajuntament i Ronçana Comerç Actiu impulsen aquest nou Santa Eulàlia Sobal. El Motorclassi, el Club Ronçana, ofereix assessorament per qui tingui un vehicle històric i vulgui catalogar-lo d'acord amb la nova normativa que s'està tramitant al Congrés. Dijous en vam fer una jornada tècnica a la fàbrica. El futur reglament de vehicles històrics es troba en la darrera fase d'aprovació al Congrés. Un dels aspectes destacats de la nova normativa és que, segons els experts, simplificarà el procediment per catalogar aquest tipus de vehicles. Vehicles que s'han d'haver fabricat o matriculat per primera vegada almenys fa 30 anys i que s'han de conservar en estat original o amb modificacions que no alterin les característiques elementals ni el seu caràcter històric. El procés també serà més econòmic. Però, de moment, hi ha una pequena llacuna en el tema de passar d'un vehicle que sigui estranger o espanyol, que no tingui matrícula, a fer l'històric. Ja he vist que hi ha dues parts, una seria el mateix sistema que es feia fins ara, que seria entre 800 i 1.600 euros, i obre una porta a fer un tema de document a partir dels clubs que seria molt més econòmic. Aleshores, el que sí que interessa és saber la gent que té un vehicle clàssic, amb matrícula, ITV i assegurança, ja en vigor, tot en vigor, doncs serà amb un import de 20 o 60 euros, doncs podrà passar a l'Ibèrica Històric amb un petit document. Una desena de persones van assistir a la xerrada que el Motor Clàssic Club Ronçana va fer dijous a la fàbrica, en què es va explicar aquesta i altres novetats, com donar d'alta un vehicle que està de baixa, del futur reglament de vehicles històrics. L'entitat que presideix, Francesc Torrillo, ofereix assessorament a la població sobre aquestes qüestions. Diversos casals de gent gran del Vallès Oriental han iniciat una sèrie d'activitats conjuntes, fins i tot amb entitats homòlogues d'altres comarques. El de Santa Eulàlia és un dels casals que ja ha començat a participar. Ja s'ha fet una sortida al teatre i aquest novembre s'està disputant un torneig de dòmino, dos passos per l'organització de més propostes conjuntes. Tercera ronda del primer torneig d'escacs per parelles entre el casal de la gent gran de Santa Eulàlia, Lliçà d'Amunt i Bigues i Riells, el Fai i l'Ametlla. Dijous, però, hi faltava la parella de l'Ametlla, en el que està sent un campionat de dòmino per primera vegada organitzat de forma conjunta de diversos casals de la gent gran de la comarca. El torneig, en el que participen 16 jugadors, acabarà aquesta setmana amb la trobada final a Bigues i Riells del FAI. Això ha sigut en conjunt. Ens vam ajuntar als casals i vam decidir de fer coses col·lectives i juntes, que era interessant, ens va semblar bé, aquí Santa Eulàlia i els de Lliçà, Bigues,
Sant Feliu, Sant Llorenç, Savall també hi està posats, el que passa que no tenen gent per jugar o no els hi ha anat bé d'apuntar-se. Però és una idea que també farem sortides d'una setmana, això s'ha de preveure, eh? Volem fer activitats conjuntes, no només el dòmino, sinó més coses. De moment, aquestes propostes col·lectives han començat amb el campionat de dòmino, amb 8 parelles, 16 jugadors. Per Santa Eulàlia, 2 equips, el que formaven Valentí Amador i Albert Alicarte, i Fernando Barrios i Víctor Lozano. Dòmino, dòmino és un joc molt maco, un joc que obre la ment, que l'obre per tot. Has de pensar i veure, i a qui l'agrada, com més juga, més t'agrada. No se puede en el dòmino hacer señales ni hacer nada, simplemente es ir jugar y ir a favor del compañero y el compañero que vaya a favor tuyo y ya está. Para poder, sí se puede dominar, ¿eh? Tampoco no, a veces vas a favor y a veces no coincide. Aquest campionat de dòmino pot donar pas més endavant a altres propostes conjuntes entre aquests i altres casals de la gent gran. De moment, els organitzadors pensen en tornejos de rumicup o de petanca, però també en sortides al teatre, com la que va tenir lloc fa uns dies. L'Ajuntament homenatjarà dissabte com un dels primers actes de la festa d'hivern les persones de més de 90 anys del municipi, tal com ja ha fet els darrers 2 anys, també a principis de desembre. Després hi haurà un concert amb l'Orquestra Salvatana. La vigília, divendres, el Casal de la Gent Gran organitzarà una marató de Ball de Saló de gairebé 5 hores que recaptarà fons per una altra marató, la de TV3, que aquest 2023 es dedica a la salut sexual i reproductiva. Pobra assistència del teixit associatiu a la formació sobre violència de gènere de dimarts, un dels primers actes del 25N al poble. Representants de la timba i del Joc dels Colors i una persona a títol individual van participar en aquesta xerrada que impulsava l'Ajuntament. Pretenia treballar els conceptes i identificar quins elements intervenen en aquest tipus de violència i què poden fer les entitats per prevenir-la i posar-la a la seva disposició. També el protocol sobre violències sexuals i LGTB-fòbiques a l'espai públic i contextos d'oci que la Mancomunitat de la Vall del Tenes va elaborar fa 3 anys i del que pròximament es presentarà l'actualització que se n'ha fet. La formació va anar a càrrec de la cooperativa Doble Via. En canvi, on sí va haver més assistència en un acte del 25N, va ser a la nova classe magistral de la professora de la Facultat Antoni Gaudí, Rosa Ribas, en aquesta ocasió sobre l'art en femení. Històricament no hi ha hagut obres de dones que s'hagin estudiat els llibres d'història de l'art. Com en molts altres sectors, l'art femení, ha quedat relegat, invisible al llarg del temps, menys als segles XIX i XX, però sí anteriorment. Amb tot, hi ha hagut dones artistes i dones que han impulsat l'art. Com dèiem, la professora de la Facultat Antoni Gaudí, la Santa Eulàlienca, Rosa Ribas, va deixar-ne constància en la xerrada que va pronunciar divendres a motiu del 25N. Ende va ser una il·luminadora lleonesa de manuscrits del Regne del Lleó a finals del segle X. Monja benedictina del monestir de Sant Salvador de Tàbara, es va convertir en una de les primeres artistes femenines europees. Seves són les il·lustracions del Beat de Girona. La religiosa i pensadora alemanya Hildegarda de Bingen, al segle XII, en una obra dedicada a la medicina, va plasmar el que sembla l'home de Vitruvi de Leonardo da Vinci. I la pintora del barroc italià Artemisia Gentileschi va fer molta obra religiosa i mitològica, on presentava dones poderoses, heroïnes que havien hagut de lluitar contra el corrent. 3 artistes obviades als museus, que no es poden oblidar. S'ha de reivindicar l'art en femení, el de fa 1000 anys i l'actual. Que s'estan fent coses en aquest sentit. Per exemple, en aquests moments hi ha una exposició a Madrid que es titula Maestres, que fa un recorregut per un centenar d'obres de pintores de les diferents èpoques i que és un exemple de com s'està fent un esforç en aquest sentit. A París, en aquests moments, hi ha també una exposició de la pintora impressionista Berta Morisot i també és un element que dius és important doncs, que es faci aquestes exposicions i que es doni a conèixer tot aquest treball. Rosa Ribas va reivindicar aquest art femení oblidat i invisibilitzat en la xerrada L'art en femení, novament concorreguda. Tot plegat dins el programa del Dia contra la Violència envers les Dones a Santa Eulàlia. Convidada pel Club de Lectura Feminista Slow Read, Ribas va fer un viatge d'una hora pels quadres d'una desena de dones pintores anteriors als segles XIX i XX.
Abans d'iniciar la trobada, tres integrants d'aquesta tertúlia literària van llegir el manifest del 25N. Divendres es van aprovar uns nous pressupostos participatius joves. Són aquests que repassem tot seguit. Aquí tenen, en el grup de menors de 14 a 17 anys. Van ser 9 propostes i 7.850 euros. Els 150 euros que falten probablement es destinaran a completar algunes d'aquestes accions. 9 en total, com dèiem, que es van escollir. Aquí tenen en primera posició el torneig de futbol 7, un habitual, la Santaca Floor Party, un altre, el bus nit de la Festa Major de Granollers, atenció, amb una dotació de 2.000 euros, l'esquiada jove, la fira, una nova fira d'art jove, i les quatre últimes, una jornada de videojocs, un torneig de pàdel i tennis, un futbol bombolla i un 3x3 bàsquet, que aquí tenen, ho dèiem en els titulars, propostes que combinen cultura i esport. I pel que fa al grup d'edat de 18 a 30 anys, de majors d'edat, aquí ho tenen, 5 propostes, dividides així, la guanyadora, les prèvies de Festa Major amb 2.500 euros, una Kings League, que veurem com funciona, amb 600 euros, el Sarau de Primavera amb 1.500, la Santaca Emergent Fest, la quarta edició amb 1.500 i la tercera edició del Joc del Calamar. Del grup de menors d'edat em va quedar fora una sortida a Port Aventura, una baixada de carretons, una cursa ciclista, un torneig de vòlei platja i una masterclass de rugby. I en el grup d'edat de majors s'hi van esgotar aquests 8.000 euros i van quedar fora les jornades de hip-hop i la quarta edició del FEMART, l'Assemblea Jove, n'hem fet aquesta crònica. La jove Cinta de Blas va tenir un paper actiu a la 19a Assemblea Jove. El grup de majors d'edat va defensar la quarta edició del FEMART, que finalment va quedar al tinter. Va donar un cop de mà a la presentació del tercer joc del Calamar i com a integrant de la timba va fer la proposta del Sarau de Primavera. El Sarau va ser la tercera acció més votada del grup de 18 a 30 anys i l'any vinent no faltarà la cita. La Cinta va aprofitar la seva intervenció per fer una crida a participar a la timba. La timba vol ser un espai de trobada entre artistes, tant sigui de música, de moda, de fotografia, com si algú vol venir un dia a fer-nos un monòleg, o sigui, tot estarà obert i totes les propostes estaran escoltades i farem el possible com per fer exposicions, trobades, eventos, llavors va una mica encaminat cap aquí. Uns 80 joves van proposar i debatre divendres en un nou exercici de democràcia directa. L'objectiu, decidir com es distribueixen els 16.000 euros dels pressupostos participatius de joventut per a l'any vinent. Al final creiem que és una cosa que és super útil per, no només per la joventut del poble, sinó una mica per tota Santa Eulàlia, perquè al final tenim la capacitat de fer aquest exercici, primer de reflexió i de discutir entre nosaltres què volem fer, i també que tenim la capacitat de decidir què farem durant el proper any. Llavors, a nivell d'utilitat, això és increïble per tothom. Durant el procés previ, els 19ens pressupostos joves van rebre 54 butlletes que finalment es van traduir en 26 propostes concretes, 21 de les quals es van dur a l'Assemblea Jove. D'aquestes 21, 14 es traduiran en accions concretes que els propis joves lideraran al llarg de l'any vinent, guiats pel punt jove a l'ataca. Dimecres va ser Santa Cecília i dissabte, com és habitual darrerament, els mestres i professors de Capo Músics van pujar a l'escenari per celebrar la festa de la seva patrona en uns nous postres de músic. El concert, seguit per una setantena d'espectadors, va incloure peces d'autor com Tango d'Astor Piazzolla, cançons catalanes com Cada cop que rius, en homenatge al cantant dels Strombers Ferran Gallar, mort el desembre passat, temes de jazz com Time After Time de Chet Baker, o notes de rock com Dead Flowers dels Rolling Stones. Una bona forma de Capo Músics de celebrar, com dèiem, Santa Cecília, tocar per grans i per petits. I en un cap de setmana sense gran recapte físic a Santa Eulàlia, el concert solidari de Càritas va servir per aconseguir 789 euros que es destinaran al Banc d'Aliments que gestiona aquesta entitat. Música de quilòmetre zero a favor dels que més ho necessiten. Prop de 120 espectadors van assistir a un nou concert benèfic a favor de Càritas i en especial del Banc d'Aliments que l'entitat gestiona amb els serveis socials de l'Ajuntament. La jornada va recaptar pràcticament 800 euros. Un any més, els músics de Santa Eulàlia van posar el seu gra de sorra en aquesta tarda solidària.
Entre els més aplaudits, els Black Boys 1963, que 60 anys després de la seva creació i malgrat alguns entrebancs, aprofiten el concert benèfic de Càritas per pujar a l'escenari i rescatar els seus èxits. Vam fundar el grup juntament amb en Lluís Duran, en dos companys que no hi són, que és en Jaume, el Miquel Bassa, i el Joan Casals, i llavors continuem, bueno, i el Toni, jo, i ara vam formar, per ajudar-nos a tots, vam dir, bueno, que fem més colla, i ha vingut el Jaume, ha vingut els que he enumerat, i la veritat que ens ho passem molt bé, i fem tot el que podem. El folk rural del Sí Senyor, el guitarrista Marc Bassomba i la cançó marinera dels Nous Indrets van completar el concert dels grups locals a benefici de Càritas. Ara el casal parroquial ja es prepara per a un altre esdeveniment, els Pastorets de Nadal i Reis. Santa Eulàlia viurà diumenge una jornada sardanista de tot el dia, de la mà de l'agrupació sardanista Santa Eulàlia. Al migdia hi haurà una ballada a la plaça 11 de setembre amb la Cobla Marinada i la participació de la colla Llaç d'Amistat de Mollà. S'hi interpretaran obres dels mestres Martirià Font, Agapit Torrent i Lluís Albert, dels que enguany se celebra el seu centenari del naixement. A la tarda, la jornada sardanista es traslladarà a la fàbrica amb un concert de sardanes i música per a cobla de les dues mateixes formacions. La primera part es dedicarà íntegrament a composicions de Font, Torrent i Albert. En total seran una desena de peces. Obrim carpeta esportiva, Judit, i ho fem amb raqueta, oi? Molt bona nit, Pere. Sí, el club de tennis i pàdel Can Juli va visitar Gran Canària la setmana passada per jugar a la tercera Copa de Lligues Autonòmiques d'Espanya, proclamant-se subcampions de la Copa. Jugar a la Federació Espanyola de Pàdel ha sigut gràcies a una temporada esplèndida en la Federació Catalana de Pàdel, assolint victòries a la Lliga Comarcal i Provincial. El club de tennis i pàdel Can Juli va participar la setmana passada a la tercera Copa d'Espanya de Lligues Autonòmiques, celebrada a Gran Canària. A la quarta categoria masculina de pàdel, l'equip de Can Juli van quedar subcampions de la Copa, disputada contra el Real Sociedad de Carreras de Caballos amb un resultat de 2-1, aconseguint el segon lloc. Aquest partit es va disputar gràcies a un seguit de victòries a la Lliga Catalana de Pàdel. Primer van aconseguir la victòria a la Lliga Comarcal i posteriorment la victòria a la Lliga Provincial. No sabíamos qué iba a pasar porque no habíamos competido así a nivel nacional y la verdad que todo ha ido muy bien, o sea, todos los partidos han sido disputados, lo hemos pasado muy bien y la verdad que es un nivel muy, muy alto. La quarta categoria masculina del CTP Can Juli va assolint rècords i no descarten arribar més lluny. A ver, el equipo de la esperanza es que llega a primera, este año que viene subimos a segunda y el objetivo es primera. Aquest dissabte s'ha disputat l'última jornada de l'Obert d'Escacs la Vall d'Altenes a la fàbrica. El jugador amb més nivell del club d'escacs Vall d'Altenes, Ricard Barbany, ha aconseguit la segona posició de la categoria B, empatant amb el primer lloc. Del club Santa Eulàlienc també es remarquen el quart lloc de la Gran Corbacho i el cinquè d'en Manuel Gallardo, amb dos de la categoria sub-12. El dissabte 25 de novembre a la tarda es va celebrar l'última jornada d'escacs de l'Obert d'Escacs Santa Eulàlia de Ronçana, al Centre Cívic i Cultural de la Fàbrica. Les partides es van dividir en quatre categories, A, B i C, federats, i la D, els no federats. Les categories A i B es divideixen pel nivell del jugador d'escacs, per sobre dels 1.850 punts, segons el sistema de puntuació ELO, i els jugadors de la categoria B per sota dels 1.850. El grup C es divideix entre els nens federats que tinguin un nivell inferior de 1.800 d'ELO. Els premis de les categories C i D es van repartir a les 6:30, just dues hores després de començar l'última jornada. En canvi, els premis de les categories A i B es van repartir després de 4 hores de joc. El final de la classificació del grup A ha significat la victòria pel jugador Daniel Salinas, de només 14 anys, i del club d'escacs Colón Sabadell. La classificació del grup B es remarca per l'empat amb el primer lloc d'en Ricard Barbany, jugador del club d'escacs Vall d'Altenes. El grup C es remarca el cinquè lloc d'en Manuel Gallardo i el quart de l'Aran Corbacho, a la classificació sub-12,
tots del Club d'Escacs Vall del Tenes. Seguim amb dissabte a la tarda, l'Associació de Bàsquet Ronçana va fer la presentació dels seus equips al pavelló municipal. Aquest any només tindran dos equips, el cadet masculí i el júnior masculí. Aquest dissabte s'ha fet la presentació d'equips del Club de Bàsquet Ronçana de la temporada 2023-2024. Aquest any el club només comptarà amb dos equips, el júnior masculí i el cadet masculí, encara que també tenen l'equip d'escola on els nens i nenes aprenen a jugar a bàsquet. Amb dos equips tenen 11 jugadors, però l'Àlex García i el Nil Franco juguen per tots dos equips. El responsable del club i principal entrenador és en Juan Antonio Ibáñez Carrillo, més conegut com Juanich. Bueno, esta temporada ha sido un poco difícil, como tenemos dos equipos, digamos, federados, uno con 10 jugadores, que es el junior, y luego lo tenemos con 12 cadetes. Y vamos a ir un poco haciendo doble dinámica con muchos jugadores para que puedan subir y bajar en el cadete al junior. I fins aquí els esports, Pere. Molt bé, ens veurem la setmana que ve? Sí. Bueno, nosaltres tirem endavant i ho fem amb la informació del temps. Temps pel temps amb les dades meteorològiques que ens proporciona l'Observatori Meteorològic de Can Burgués i també, aquí ho tenen, el Servei Meteorològic de Catalunya. Avui el sol ha sortit quan faltaven 6 minuts per les 8 del matí i s'ha post quan en faltaven 7, un quart i mig de 6 de la tarda. Pel que fa a les pluges, aquí ho veuen, només mig litre per metre quadrat els últims 6 dies i ha estat uns dies de molt vent, amb una ràfaga màxima d'aquests gairebé 47 km per hora que es van registrar dimecres. I pel que fa a temperatures, ara ens ho explicaven en l'Observatori Meteorològic de Can Burgués, el dia 23 hi va haver la primera gebrada de la tardor. Aquí ho tenen, amb una mínima de 0 graus, pràcticament 0 graus, una màxima de 19 graus, que és bastant inferior a la de la setmana passada, són gairebé 8 graus menys en aquesta calor que fa ara a finals d'any i una mitjana de temperatures de 11 graus, que també són 4 graus menys que la setmana passada amb aquesta arribada, ja sembla, ara que sí, del fred. I els dies que vindran amb les dades del Servei Meteorològic de Catalunya, aquí ho tenen, dimarts, dimecres, dijous, dimarts es preveu aquest temps variable i podrien arribar pluges a darrera hora del dia, però res significatiu. Dimecres també el Servei Meteorològic marca aquestes pluges, però que tampoc serviran per mitigar la sequera i dijous es preveu que hi hagi nuvolositat i també que a finals de setmana hi hagi una caiguda de temperatura, sobretot cap a dissabte i cap a diumenge, amb sol. Farà sol, però farà fred. I amb el resum meteorològic és hora de recordar què passava a Santa Eulàlia fa 5 anys. Avui, una exposició de l'artista santaeulalienca Carme Martín a la biblioteca. L'artista Carme Martín, finalista personatge de la cultura dels darrers Premis Tardor, mostra fins al 21 de desembre una nova faceta creativa a la biblioteca. Es tracta de l'escultura. Martín exposa aquests dies a la primera planta de l'equipament de la Sagrera una vintena de figures dels últims anys a la retrospectiva L'expressió de la Terra. Més coneguda per la pintura i sobretot pel dibuix manga, l'artista santaeulalienca plasma el seu sentiment en aquesta selecció d'escultures. Quan treballa, se centra en crear i mostrar el que porta a dins a partir d'un tros de fang. Jo espero que la gent que vingui aquí vegi l'interior que jo puc ensenyar amb les meves figures i tot el pensament que jo tinc dintre, m'entens què vull dir-te? Llavors, esclar, cada figura que hi ha aquí és una alegria, una pena. Em van demanar per fer una escultura a la Pinde, doncs em va sortir una cosa que és tan gran la Pinde, saps què vull dir-te? Que és una cosa preciosa, no? Llavors, no cal ni dibuixar ni pensar, te surt sol. Moltes de les figures d'aquesta mostra parlen de la família, una part essencial a la vida de Carme Martín. Escultora per l'Escola Massana, estava especialment emocionada divendres en la inauguració de l'exposició, acompanyada per familiars i amics. Tot i que no és massa coneguda, l'obra de Martín té escultures repartides per Catalunya, com a Palau de la Virreina de Barcelona. De l'exposició de la biblioteca en destaca aquest Crist a la Creu, que fa 12 anys va guanyar un premi al Cora a Castelló, i una figura del taller d'art d'Artàlia que Carme Martín i la seva filla Carme van posar en marxa fa pocs mesos.
I amb el Fa 5 anys ja arribem, com sempre, al darrer minut de l'informatiu, moment que aprofitem per recordar en el sumari les notícies més destacades dels últims 35 minuts. Avui han estat aquestes. Santa Eulàlia és un dels 200 municipis catalans que entra en fase de preemergència per sequera. La Generalitat rebaixarà aquesta setmana el consum d'aigua a 210 litres per habitant i dia. L'Ajuntament estudia la redacció d'una ordenança d'aigua i mesures per evitar pèrdues a la xarxa de subministrament. El Parc de les Olors aposta per la celebració sostenible del Green Friday, un dia que suposa el consumisme i descomptes del Black Friday. Rosa Ribas fa visible l'art oblidat de 10 dones pintores. El Club de Lectura Feminista Eslaurit llegeix el manifest del Dia contra la Violència envers la Dona. El Club Tenis i Pàdel Can Juli s'alça amb el subcampionat de quarta categoria de tercera a la tercera Copa Espanya de Lligues Autonòmiques. Fins aquí tot el que els havíem preparat per avui. Ara els deixem amb la segona entrega del Sabies que, avui parla de la creació de la Colla de Gegants de Santa Eulàlia. Nosaltres hi tornarem puntualment dilluns vinent a la mateixa hora. Recordin que poden seguir-nos també a través de les nostres xarxes socials i del nostre web. Fins la setmana que ve. Adéu.